el nostre món passa que passen tantes coses gruixudes que és impossible resumir. Mossèn Miquel Barberà, què ens pot dir d'això? Fa mesos que el Centre Català de Negocis ens avisava dient que els propers mesos, que ja hi som, passarien moltes coses. La llarga llista està encapçalada per aquestes: desànim general i crispació, creixement de l'atur, baixada de salaris i pensions, visualització d'Espanya com a problema de Catalunya, Europa molt preocupada per a trobar una solució al sud, i així segueix la llista. Hi hauríem d'afegir la forta crispació per la corrupció tan desvergonyida. En aquesta situació, algú pot estranyar-se de que hi hagi tanta gent indignada? Algú pensa que a base de retallar i treure poder adquisitiu de bona part de la població, la reacció serà d'aplaudir els que ho fan? Es pot aplaudir la praxis d'un sistema econòmic que no va i ens posa en mans dels especuladors? Es pot restar indiferent veient tantes persones que pateixen i tants alts càrrecs amb uns sous inflats i totalment desproporcionats? Es pot estranyar algú de que a Alemanya, en una recepció oficial al president d'Itàlia, li diguessin més o menys així que un pallasso fa política i un polític fa de pallasso? És lògic que es queixés, però el que li havia de saber més greu és que això passi, encara que ja és greu que li diguin. El papa emèrit Benet XVI, després de donar-nos uns bons criteris sobre aquests problemes, ens ha donat una lliçó magistral de fe en el Déu veritable i no en els ídols del poder, dels honors, del tenir i dels béns materials. La seva decisió de ser simplement un pelegrí en l'última etapa de la seva vida en aquesta terra ens interpel·la a tots.